són les campiones d'Espanya de conjunts en la modalitat d'aparells. Un nou triomf de l'equip aleví del Club Mabel que tornava a demostrar que ningú no els fa ombra en esta difícil especialitat gimnàstica. La competició tenia lloc el passat cap de setmana a la localitat gran canària de Vecindario. I no era este l'únic trofeu que s'emportaven cap a Benicarló. Les xiques, a més, aconseguien el subcampionat en la final absoluta de conjunts. Inés Domingo Ortí. Emily Núria Sancho Miralles. Cristina Ros Morales. Lucía Llopis. Núria Navarro Corella. El ritme de treball s'intensifica vivament quan s'apropa una competició important. Quan anem a campionats no entrenem, no mos deixen lliure, entrenem tots els dies moltes hores. Compaginar estudis i entrenament no resulta fàcil. El nivell d'exigència personal és molt alt i obliga a horaris poc habituals per a una xiqueta d'11 anys. Inés, a més de campiona en categoria de conjunts, ho és en individual. Es va proclamar primera a León, on va haver de competir amb les millors gimnastes de la seva edat. De vegades, a les amigues d'Inés, els costa entendre els hàbits estrictes que exigeix aquest esport. Sí, perquè elles sempre queden per jugar i jo els dic que no puc anar, que me'n tinc que anar a entrenar i em diu, pues no vaigues. Aconseguir el triomf en el campionat no va resultar gens fàcil. El resultat dels primers exercicis apuntava a una segona posició. El primer dia vam fer mans lliures pel matí i vam quedar segones. El segon dia vam fer pilota i també vam quedar segones. Però el diumenge eren les finals per aparato, per pilota, i vam quedar primeres. El triomf va significar la recompensa a un treball molt intens per a les gimnastes del Club Mabel. Estàvem molt contentes i molt orgulloses perquè vam treballar molt dur durant un mes, durant tot l'any per ser campiones d'Espanya. 33 conjunts de tot l'estat perseguien la victòria, però només elles ho van aconseguir. Són les xiques que han aconseguit un nou èxit per a l'esport benicarlando. La constància, el treball, la disciplina i la responsabilitat d'estes joves gimnastes ho han fet possible. Enhorabona i ara, a per la pròxima victòria. Thank you.
Thank you.